Hola, bon dia. Em dic Àngela i us dono la benvinguda al podcast de Teixit em fa feliç. Primer de tot, volia dir-vos i donar-vos explicacions de com és que he tardat un mes més a tornar a gravar. I és senzillament perquè he estat de baixa amb ansietat i no em veia amb cor. Ara, amb la medicació i tot això, sembla que ja va tot millor i ja veureu que m'he passat el mes teixint sempre que he pogut. Val? Ara que ja sabeu el que hi ha hagut, segurament entendreu el perquè de quan us expliqui errors que he fet i coses d'aquestes. D'acord? Ara sí, comencem amb el podcast de Teixit. Bé, aquest mes he acabat força coses. Bé, força coses vol dir dos projectes, eh? Bé, ja teniu aquí, us presento, per qui no la conegueu, aquesta és la Boira, la gateta de la casa. Val? Coses que he acabat aquest mes. El primer de tot que vaig acabar va ser el Top Aurora, de la Filipa Nionoi. Abans de posar-me'l, bé, ja us he dit que no he amagat els fils encara, perquè la veritat, com que no me'l posaré, però sí que està bloquejat. El que us volia ensenyar és això. És un top que es comença a teixir per aquí pel coll. Anem baixant fent sempre aquest chevron o zigzag, com li vulgueu dir. D'acord? Després reprenem les mànigues, deixant uns quants punts en espera aquí a l'aixella, que després cosirem amb un grafting o kitchen stitch, o com li vulgueu dir. I després anem teixint les mànigues, seguint el mateix chevron, fins a acabar amb el puny, que ja veieu que és força apretadet. El que sí us volia comentar, que suposo que si vau veure l'últim capítol vau veure que vaig fer un canvi, és que primer vaig comprar tot de llanes de Rosarios 4. Merino Lan, volia fer el que és el coll i la part que es veu aquí, no sé si ho veieu, que té com dos tons. És perquè una part només té el mohair i una altra part té el mohair amb el merino lan. Val? I vaig comprar un gris per fer un gris i groc. O que era un gris com blavós no m'agradava i vaig canviar aquest negre, que aquest sí que és un merino 100% de Katia. Llavors aquí tenim el mohair, que és l'Aurora de Rosarios 4, i aquí sí el merino lan juntament amb el mohair de Rosarios 4. Val? Si veieu, a la part de baix, l'elàstic realment no és que hagin fet disminucions, sinó que al canviar d'agulla un número enter, ara no em pregunteu amb quina agulla vaig teixir, doncs realment queda molt més petit. D'acord? Si us espereu un moment de res, me'l poso i us l'ensenyo. Doncs aquí el teniu. Veieu que té un coll molt desbocat, suposo que això per posar-me'l m'hauré de posar una samarreta a sota. Val? Els punys són ben apretats, el que us deia, que fan unes coses rares aquí, suposo que és culpa del chevron. També al moment de bloquejar vaig haver d'ampliar aquí la màniga. Bé, vaig estirar. O que clar, en comptes d'estirar així, per dir-ho així, en perpendicular a la màniga, estires com així de costat, perquè si no el teixit no cedeix, perquè està teixit en diagonal. D'acord? I llavors té l'elàstic aquí, que queda més apretat. Clar, em queda el jersei una mica per sobre. Coses que he trobat ahir. El patró és de la Filipa Nionoi, que es diu Filipa Carneiro. El va fer expressament per aquest mohair, que és el Aurora de Rosarios 4. Val? Llavors, que us puc explicar d'aquest patró, coses que m'he trobat. Van fer-lo en un cal, juntament amb la Cristina, la Francisca i la Bego. I va ser un minical 4 persones, valen? Però van quedar unes quantes vegades pel mig i així va estar xulo. Llavors, el que ens hem trobat és que alguna cosa amb els números no funciona, perquè al moment de separar mànigues, de cop agafava i el que és la part aquesta, que veieu que aquí aniria centrat, el que és el chevron, no coincidia, vull dir, no tenies el mateix davant que darrere, unes coses ben rares. Val? Ens hem trobat que hi havia diferència de números entre el patró espanyol que feien les noies, jo l'he agafat en anglès,
No sé. Com explica i això està força ben explicat, però bueno, no sé pas si de la Filipa em faria alguna altra cosa, la veritat. Llavors, el que tinc aquí, clar, és negre, no ho veieu gaire, no? El que sí que he fet és el que estic fent ara amb els mitjons, que quan faig els elàstics, faig una volta més en el dit, en el fil, a veure que us ensenyo. Si en comptes d'agafar i aquí jo l'aguantaria així de normal, doncs faig una volta més, de manera que hi ha més tensió i s'apreta més. Suposo que per això també l'elàstic aquest d'aquí va quedar tan apretat, perquè en principi aquest i els punys també haurien d'haver anat amb un tancament tubular, cosa que no he fet perquè realment quedava super estret. Vale? Bueno, a part d'això, us puc dir que aquest mohair és una passada, perquè a mi sempre, de sobte, és que li pica alguna cosa, jo pensava, ja veuràs aquest mohair, i a lo tonto tonto, allò que tu vas emprovant, val? I veus que te'l pots posar directe a la pell sense problema. Tampoc no és que transparenti molt, pel que veig, ara mateix només porto els sostenidors a sota, però igualment jo m'acabaré posant una samarreta. Sí, i més que res, si el vull fer servir després a l'hivern o així, a l'igual amb un collal a sota o així, me'l podria posar, perquè clar, l'esquena també és igual de... Bueno, és que és igual davant i darrere, vull dir, te pots posar del dret del revés, jo sé que l'altre és el darrere perquè té el fil penjant. Un cop no tingui el fil penjant, faré així i diré, pues així, així que va. Val? I una altra cosa és que si l'heu de fer, igual que sempre que feu ratlles i això, mireu d'anar amagant els fils a la vegada que feu, perquè hi ha un pilo i mig i el mohair és terrible. Llavors, suposo que amb el despiste que portava aquest últim temps, o que us he explicat al principi de tot, la meva ansietat, doncs falta concentració i tot això, és el que ha fet que potser he fet menys repeticions abans de separar mànigues. De manera que al moment de dividir els punts, pues, jo què sé, en tenia menys per les mànigues, bueno, jo ja... Aquí ja no sé, us ho dic, el patró estava força bé, sí que hem vist diferència de números de la versió espanyola a la versió anglesa, però també he d'entonar la meva culpa de que jo no estic concentrada. Ja ho veureu, quan parlo també de vegades és una mica raro. Vale? Però bueno, força contenta, me'l posaré segur, no sé quan, perquè l'igual és una mica de mudar, i ara fa calor. Clar, hem de pensar, és 1 de juny, que no us ho he dit, 1 de juny del 2022, i fa calor. D'acord? Amb el vostre permís me'l trec i me poso un projecte antic que us vull ensenyar. Bé, aquí el teniu. Aquest és el top este i us el volia ensenyar perquè estem... Vaig obrir un cal que es diu Operació Bikini. Si voleu participar-hi, aneu al meu Instagram i a la bio trobareu el link que us porta al grup de Telegram. Som força gent, he flipat. Moltes gràcies a totes. He flipat realment perquè dic, ostres. I la idea d'aquest cal és més que res donar-nos idees de què podem fer a l'estiu. Perquè jo per l'hivern sí que sempre vaig trobant coses i això, però per l'estiu, allò que dius, trobar un projecte per teixir, i de vegades no... Dius, vale, sí, és molt mono, però vols dir que això t'ho posaràs i així. Llavors, per això vaig obrir el cal. Cada un està fent el que vol, tenim temps fins al 31 de juliol, just abans de l'agost, per qui marxi de vacances, que es pugui portar el projecte acabat, i estem fent de tot, vull dir, hi ha qui fa jaquetes, hi ha qui fa tops, hi ha qui està fent corsers, estem fent ganxet, punt de mitja, el que sigui. El tema és que ha de ser per l'estiu. He acceptat jaqueta per l'estiu, jo, perquè argumentant, mira, si és per quan a l'estiu o al vespre tens una mica de fresca i agafes, te poses la jaqueta al vespre. Però bueno, allò, una mica agafat amb pinces, però l'hem acceptat. Val? Llavors, aquest és el top este de la dissenyadora, trobareu a Instagram com Letes Knits, no em pregunteu com es diu perquè no me'n recordo, i aquest me'l vaig teixir l'any passat. Me'l vaig teixir amb una fibra que potser no és molt d'estiu perquè és un cotó acrílic i realment fa caloret. Allò que dius, per principi d'estiu no, principi d'estiu ni arribo,
Ara me'l poso just híbris i si sortim al vespre, perquè és calent. Va, des de xepxes, i no sé si es deia River Wash, és d'aquests de l'Stone Wash, però amb fingering. Va, ja veure el color gris, queda força maco. Veieu? El coll és bastant obert, es comença a amplar el que és el coll. Després cada cop es van fent els augments, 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 fins que tanques aquí en rodó. Llavors té un detall molt maco aquí, és un calat amb trenes al costat, veieu? I el calat. I quan ja n'estàs fins als nassos, llavors agafes i teixeixes davant i teixeixes darrere per separat i després ho tornes a juntar. I aquí en el lateral té un punt del revés que ens fa una falsa costura. També té una cosa especial, que si veieu que aquí fa aixins, vale, és perquè té voltes curtes, perquè aquí queda més amunt, davant queda més avall i darrere també. Tot s'ha de dir que jo, seguint el patró, em va quedar curt. Després vaig desfer i vaig allargar-lo, perquè dic, si no, no me'l posaré. M'ha agradat molt com explicava aquesta noia el patró, es va entendre la primera, cap problema, i així. Ho dit, l'únic és que potser si l'hagués fet amb un cotó o amb un bambú o una cosa així, me'l podria posar realment tot l'estiu. Repetiré, per què no, però no ho crec, no sóc de repetir patrons. Així de clar us ho dic. Val? Però superbé. Ah, i al final de tot agafes i fas l'elàstic aquest d'aquí de les mànigues. Dic, molt xulo. Tampoc recordo quan vaig gastar, però si aneu en el meu Ravelry, si no m'equivoco, vaig posar-ho allà. Va estar superbé. No estava malament de preu, tampoc ho que és el fil, que això per mi ja sabeu que és un plus. Val? I així. Pues aquest és el top este de l'Aletes Nits que us volia ensenyar. Bueno, ah, sí, quines coses vaig aprendre, perquè aquest va ser guai, perquè quan vaig fer les voltes curtes, jo sempre les havia fet les voltes curtes alemanes, i amb aquest va ser el primer que vaig fer les wrap and turn. Si mireu, no sé si ho veureu, es veu que hi ha volta curta, però no diríeu mai on s'han fet. Valen, realment? Dic que es veu, perquè es veu, però no diríeu mai on s'han fet les voltes curtes, no m'ha quedat forat ni res, des de que vaig provar aquest, que m'encanten les voltes curtes, wrap and turn. Jo ho veia una complicació, l'únic que he de fer cada vegada és repassar i veure com funcionaven realment després per recollir-les. I ja està. Val? Doncs aquest és el projecte de la secció que hi ha d'aprenentatges, errors i èxits. Èxits i errors, o com li vulgueu dir. Espero, a veure si us el feu, m'aviseu i me l'ensenyeu, que aquest realment és molt xulo. Ara us ensenyo l'última cosa que he acabat, que he tardat doncs, 15 dies, me sembla, una cosa així. Ara vinc. Pues l'últim que he acabat és el top aquest, que és el top, com es deia? Holiday Romance, de la Sari Nordlund. Val? Aquest l'he teixit amb un fil que us vaig dir que volia provar, un bambú de la botiga que hi ha Online Hobby, que està superbé de preu, sempre surten ofertes a Instagram. Val? I és aquest, el Rainbow Bamboo. Ja veieu que és un color ben bé blanc, blanc nuclear. Val? Dir-vos que el fil és una passada, és super suau, m'encanta. Però clar, també té una caiguda que al·lucines, vull dir, ja veieu, eh? Superbé. El top, molt maco, realment estic molt contenta, potser una mica massa avall pel meu gust, però bueno, igual que aquí trobo que els tirants són molt amples. Però jo he fet bondat, com que tampoc tenia esma per pensar, dic, jo agafo i faig el que em diu el patró. Només li he fet una modificació al patró. I és que quan vaig acabar les disminucions aquí per la tira, em vaig posar el marcador, i encara bo. Perquè després deia que des de la sisa havies de teixir 24 centímetres. Jo vaig fer-ho a tots quatre, perquè clar, comences per baix, fas l'elàstic, després fas una mica el detall aquest i després separes el que és els quatre quarts. Val? Doncs jo vaig dir això que tocava. Vaig fer el grafting per tancar-ho. I després de cop tenia, doncs el tenia aquí. Tenia el que és el...
L'Scott el tenia aquí baix. Que el mama va dir, per què no? Deixa-la així. I dic, no, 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 perquè jo vull poder-lo portar per anar a treballar, quan torni a treballar, que espero que sigui aviat. Valen? Doncs així, i vaig agafar i vaig treure 14 passades, o sigui, 10, perquè eren 24 passades el que vaig afegir, 10 des del marcador que m'havia deixat jo posat. Després vaig tornar-ho a tancar amb el Kitchener, que no es nota res, potser una mica sí, però més que res perquè hi ha els fils aquí amagats, vale? I ja. Llavors, com notem que no estem bé? Quan vaig muntar aquest top, va ser el primer dia que vaig començar amb la medicació. Vaig muntar els punts abans de prendre-me la pastilla, que vaig dir per si de cas. Vale, jo, imagineu-vos, les 7:30 del matí. Vaig muntar el punt, havia fet 246 punts, si no m'equivoco, i cada vegada que comptava hi havia diferents punts. Dic, no pot ser, dic, això és de bojos. Vaig demanar al nen que me'ls comptés. Me'ls va comptar, quan van tenir 246 i ja està. Vaig començar l'elàstic. L'elàstic és un 1x1 amb el dret retorçat. Val? Vaig començar l'elàstic, vaig fer un dit així, vaig plegar. El torno a agafar l'endemà i el que no m'havia passat mai. De cop agafo, començo tot així, anar fent, a la que me n'adono, estava teixint, o sigui, si el cercle va així, no els teixim així, val? Doncs m'havia posat a teixir del revés. De manera que estava fent el retorçat, dret retorçat, on per l'altre costat és el dret normal. Vull dir, una cosa horrible. Vaig haver de desfer, però ben bé, ja havia teixit un centímetre. Vaig haver de desfer. Vaig tornar-ho a teixir. Després va també allò que agafes el deixes, bueno, ja començo que és el dibuix aquest, perquè veieu que aquí té una franja tot a punt bobo, que això fa que et distreguis força, està guai, perquè de seguida vas al marcador, l'altre marcador, punt bobo, tal, no? Clar, el punt bobo quan fas en circular és una volta al dret, una volta al revés, una volta al dret, una volta al revés. Fins aquí cap problema. Doncs jo agafo i començo a fer, el que portava un tallet així, m'ho miro i dic, punyeta, aquí a baix. Doncs pues havia fet en un dels costats dos voltes del dret seguides. Com sóc jo no sóc de desfer, estirar el fil i desfaig, no. Vaig agafar el ganxet i amb tota la paciència del món vaig baixar les dues o tres passades que hi havia i vaig tornar a refer en amunt, punt per punt, cap a baix, cap amunt, cap a baix, cap amunt. Però és el que dic, que quan no estàs bé passen coses. Val? Llavors, després ja vaig parar més atenció també i tot el més m'ha rodat. El patró super ben explicat, el que us deia, es diu Holiday Romance de la Sari Nordlund i m'ha agradat molt. Encara no he acabat d'amagar els fils del tot perquè encara li hauria de donar una remullada i després sí que ajustaré. L'única pega és això, que trobo que els tirants són una mica amples i tinc impressió que se'm cauen. Si mireu, el darrere és com el davant exactament, el que estava pensant poder aquí fer una cadeneta perquè agafi i me'ls aguanti, que vagi de costat a costat i així m'aguanti el que és el top a puesto. No sé, sembla una bona idea, igual ho faig. Val? Faltarà fer fotos i això. I llavors, d'aquest fil tan xulo que us he dit que és una passada suau, és 60% bambú, 40% cotó. Vaig comprar 3 troques i aquí me n'ha sobrat, doncs, compte que més de mitja, em sembla. Comptant que el que vaig treure d'aquí, clar, ho vaig tallar, i a més és que és 4 talls. I dius, que és un tall tot sencer, doncs mira, encara ho pots fer servir per alguna cosa. Però en 4 talls. Llavors vaig agafar i vaig llençar, dic fora. Vale? Doncs així, aquest és el Rainbow Bambú, que aquest és el primer projecte que he posat en el cal que vaig muntar jo mateixa. Vale? Després, parlant de cals, l'Albert de Cor de Capdell ha organitzat un cal de Harry Potter. Teixeixes el que vols sempre que la temàtica sigui de Harry Potter.
Aquest ja farà com 3 setmanes que no el toco. Va començar l'1 de maig, sí, l'1 de maig, que era el dia de la dona. Ai, el dia de la dona, el dia de la mare, mare de Déu. Valent? I jo vaig dir que volia fer uns mitons pel nen. El nen és de Ravenclaw. Pues així, així està, davant i darrere. Val? Mida, només n'hi ha una. A més, jo he comptat, dic, mira, igualment això agafo i amb el nen, perquè més o menys té les mans una mica de res més petites que jo. Vale? Però veieu, aquí, això és el que em sobra. Realment, el de més està tot a dins. Clar, és un color work i suposo també amb els nervis i això hi ha trossos que està més apretat. Valen? O és que les noies han compartit també un vídeo molt xulo on t'explica quan tens molts de punts entre color i repetició d'aquell color, com fer-ho. Allò ho faré servir en algun jersei segur, però aquí jo trobo que no cal. Els he fet girar així com havia fet sempre. Es comença pel canell, ja ho podeu veure, valent, i anar fent. Fins aquí la punta, que m'ha quedat una mica estrany l'acabat, però bueno, és el que hi ha. Valent, amb què l'estic teixint? Bueno, ja veieu que no té cap troca lligada ni res. Aquí em quedaria el polze per fer, que això quan vegi que em puc concentrar llavors ho faré. L'estic teixint amb... Ui, se'm cau un marcador. Amb drops nord. Ui, em sembla que veureu del revés les lletres avui, no sé. O no, ja ho veurem. Amb drops nord, en els color 4, que és un gris, i el color 9, que és un petrol. Saps que això, clar, això és un fingering, vale? Estem parlant 50 grams, 170 metres, que són 100 grams, 340. No arribem pas al fingering, però bueno. Vale? I això són 45% alpaca, 30% poliamida, 25% llana. Que jo pensava, m'agafo això, que no ho gastaré tot, i després ho provo per fer uns mitjons, perquè diuen que aquests van bé per fer mitjons. El que ja us puc dir és que és suau i calent un munt, perquè us ho direu, que això està doble. Val? Llavors aquí li dono la volta. Veieu? Que és el color work com queda per dins. I això jo ho estic teixint... Ah, que no sé si us ho dic mai, amb quines agulles teixeixo jo. Jo teixeixo un xagú. Per mitjons tinc dos d'aquestes, que són del 2,25, que són fixes, de 23 centímetres. Vale? I amb això he fet pràcticament tot. Fins que he arribat aquí ja havia de començar a disminuir. I clar, això ja no et dona per disminuir ni per fer un Magic Loop. Doncs llavors, he estat fent servir les que faig servir jo del 2,25, que ni les desmunto, amb el seu cable, que és per fer el Magic Loop. Quan he de fer Magic Loops petits, ho faig sempre amb aquest. És un cable bastant llarg, si no m'equivoco d'un metre, i amb això puc teixir dos mitjons a la vegada. Que fa temps que no ho faig, perquè des de que he descobert això, que no m'importa fer un mitjó després l'altre. Val? I l'altra cosa que faig servir per fer el color work és aquesta cosa pel dit. Veieu? Jo sabeu, teixeixo un continental i em poso els dos fils allà mateix. De manera que em faig passar un per un dels primers punts i a l'últim l'altre fil i així vaig teixint, tin, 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 i estos. Us posaré per aquí baix com es diu el patró, perquè és un patró de pago del Ravelry. I com es diu la persona que l'ha dissenyat, perquè la veritat ni me'n recordo. Val? Els patrons que jo faig servir, tots, per no dir, sí, tots, me sembla que no n'he tret mai cap d'enlloc més. Tots els patrons que faig servir els trec de Ravelry. Ravelry, no sé si ho sabeu, però és una xarxa social per teixidors i teixidores. Val? De punt de mitja, de ganxet, no sé si hi ha alguna cosa de macramé, s'hauria de mirar. Doncs així, jo d'allà trec tots els patrons. A més, quasi tot el que teixeixo és de pago. I dic quasi tot, però que us he d'explicar després. Valen? El
Jo em sembla que en un parell de setmanetes puc tornar a fer, puc fer l'altre mitó, jo crec que una sentada em faig el dit i llestos. Ja tindrà el nen mitons per quan comenci ara el curs vinent a l'institut. Bueno, quan comenci no, que fa molta calor, al novembre o així, vale? Llavors, una altra cosa que estic fent, que això és el que m'ha acompanyat el metge, perquè estic anant quasi cada setmana a veure la doctora i si no em truca per telèfon, que molt espavilada. Sobretot si mai es troba una situació així que ja no podeu més, busqueu ajuda. Vale? Fico una mica reivindicativa amb el tema de cuideu-vos, vigileu i tal. Però bueno. Val? I estic teixint els curiosocs de l'Andrea Mori. Veieu? A veure si m'hi passa la mà. És que clar, com teixeixo unes agulles petites. Vale? Us vaig ensenyar que volia teixir-ho amb la llana que em va sobrar del... Ai, mare meva, no me'n recordo com es diu. Del que us vaig ensenyar acabat l'últim capítol, de les Sos Units. Vale? El jersei. El que volia combinar, o que era el color claret, i de contrast volia posar un soc una troca color ratafia. Què va passar? Doncs que vaig arribar per aquí més o menys i vaig veure que no contrastava, era com si fos tota l'estona el mateix. Perquè si ho veieu, va fent ratlles, una ratlla d'un color, una ratlla de l'altre. Val? Doncs vaig desfer, un altre cop vaig desfer, la persona que no desfà mai res, fins que vaig tenir la puntera, val? I vaig afegir el mateix color que el jersei, o sigui, de la Aitana Villa i Hipàtia en color gringres. I el Dark Omen, me sembla que es deia la llana aquesta, també. O sigui, que anirà conjunt amb el meu jersei. D'acord? Llavors, què porto teixit? Pues porto... Ui. Ara estava buscant una cosa en el roure. Ah, sí. Porto teixit, això direu, vale, i el taló, quan tens pensat posar-lo? Si us hi fixeu, aquí tinc una ratlla de groc, perquè aquest mitjó es teixeix amb un afterthought heel. És un taló d'última hora, o sigui, primer faig tot i després ja faré el taló, que el farem amb el mateix color aquest. I aquest, ja ho dic, vaig teixint a poc a poc i quan vaig al metge i això, perquè així no li dono el cap, bàsicament. Que és per això que he estat teixint tant, per no donar-li el cap. Val? Si veieu també, jo estic posant marcadors cada 10 voltes, això ho faig sempre perquè els dos mitjons me queden igual. L'estic teixint un altre cop amb agulles del 2,25 de 23 centímetres. I aquests caputxons, perquè li interessi, són de tulip, que són els que bueno, jo són els que tinc, els que faig servir em van bé. Val? Llavors, aquí tenim que, clar, vaig haver d'embolicar una troca nova del Greengrass, l'última que em quedava, que clar, és mitjons, i d'aquí el que em va quedar del jersei. Vale? Doncs això, ah, per ser una cosa, amb el del cal del Harry Potter, només que sapigueu que si no m'equivoco encara us podeu inscriure. Però el que he descobert gràcies a aquest cal és que dins de Spotify tenim els llibres de Harry Potter que ens els van llegint. De manera que jo em poso els auriculars o quan estic a casa poso un altaveu que tinc Bluetooth connectat amb el mòbil i llavors estic escoltant Ara mateix estic amb el pres d'Azkaban. Clar, és en latí, no? Però a veure, pel cas ve a ser el mateix. També aquests dies per a... que encara a primera hora del matí, quan encara no t'estàs morint de calor fora i això, surto a la terrassa, que tinc una mena de tombona, la que baixo a la piscina, em poso l'altaveu, inclús me poso, si he de seguir un patró, com va passar amb això, em poso una taula al costat de la tombona, poso el llibre de Harry Potter i vaig escoltant de mentre que vaig teixint. I així a la sombreta fins que a les 12:30 o així ja no s'està bé. Llavors ja entro cap a dins. Vull dir, és una idea. Ostres, que estem teixint i potser no podem mirar tant. O se t'acaben els podcasts, que a tu t'agrada seguir, perquè això és altra. N'he descobert de nous, gràcies també a les noies i nois del cal de Harry Potter. Però, noi, arriba un moment que ja en tens prou de sempre estar escoltant el mateix. Llavors, un llibre així que te l'expliquen, te'l llegeixen,
Jo crec que és una molt bona opció. Vull dir, per si us interessa, que això també està bé. Val? I ara ja anem al tercer projecte que tinc entre mans. Ja veieu que tinc tres coses, però realment només estic teixint amb una, que és el que us ensenyaré ara. És el Summer Soundtrack. Ja us posaré per aquí de qui és i segurament us posaré alguna foto del que és el top acabat, ¿vale? Perquè jo ara tot just us ensenyo, tot just estic, que comença per baix cap a dalt, ¿vale? Comences amb l'elàstic, llavors fas tot aquest dibuix amb el com es diu això, amb slip stitch, que li podem dir passar punts, ¿vale? I després canvies el color, que tot això d'aquí, després on te recollirem punts per fer la volta a la màniga. I ara ja estic en el moment que ja em quedo només amb el color gris en aquest cas, ¿vale? I faré, se li dona forma que és la part de l'ombro i tot això, que és el davant. Després tocarà fer el darrere, que veieu aquí, torno a tenir un Scooby-Doo. Veieu, queda el punt deslizador aquest, el punt slip stitch per darrere, queda també superbé. L'estic teixint amb un cotó que el vaig comprar a la vegada que el bambú. Ja us vaig dir que volia provar el cotó de hobby, volia provar el bambú i tal. Vale? Que és aquest, el Baby Cotton, que és 100% cotó egipci. És super suau, que a mi se'm fa raro, cosa que amb el bambú no vaig tenir la sensació. A mi se'm fa raro que és com teixir sec. No sé si m'explico. Clar, jo realment cotons i així no havia teixit. El màxim de cotó que havia teixit era això. Jo he teixit així, era això, i té acrílic, i a més és com peludet. Vull dir, sensació cotó no és la mateixa. Vale? Doncs això. I m'agrada força. Aquest és un 50 grams 105 metres, són 100 grams 210 metres, posa que sigui com un dica. Llavors, el que és la mostra de tensió d'aquesta cosa, del Summer Soundtrack, vale? Clar, jo la mostra la vaig fer directament amb el dibuix, d'acord? M'ha donat molt diferent. Segons el patró havia de donar 24 punts per 10 centímetres, a mi m'ha donat 20 punts i mig per 10 centímetres, de manera que, clar, he agafat i estic fent la talla 2. També us diré que això en principi ha de ser ample, ha de ser boxy, ¿vale? Però ja me l'hem provat i jo crec que anem bastant bé. Anem bastant bé i ja quan... Suposo que hauré de fer algun retoc també aquí a la part de dalt, perquè també de línies... veig, els hi donava 42, una cosa així, i a mi no em dona pas això. Però bueno, ho diem, ara de moment, ara hi vaig ja només amb el gris, per fer el que és la forma del trapezi, per dir-ho així. El que és davant, separarem, farem un tall d'aquí i un tall d'aquí, i donant forma als ombros i això, i després la part del darrere, que també s'ha de teixir en amunt, i llestos. Aquest me té força entretinguda, no he de pensar gaire, perquè a més és teixeixes un, passes un, teixeixes un, passes un, així dos passades i després quatre passades de teixir dret i prou, amb un sol color. Vale? I així. Doncs això, força contenta també, que a veure, que no sempre, el que dèiem, que no sempre hem de teixir amb coses cares, hi ha coses que són més assequibles, que estan superbé de preu i també són de bona qualitat. Vale? I el que, bueno, per si ho voleu fer també, ara per l'estiu, ja teniu un altre top, una altra idea, val? I llavors el que en el futur em vull teixir, que ja he comprat els cotons un altre cop a hobby, he comprat un pack perquè aquesta gent fan packs de 10 troques, vale? De 10 pilotes, hi ha vegades que són del mateix color, hi ha vegades colors diferents, tu pots triar el que vols. Doncs he buscat no el mateix color, sinó un altre que és el Cotton 8-4 o algo així, dels Cotton Kings. M'he comprat 3 troques de blanc i després un paquet
que venen 10 colors diferents així amb l'arc de Sant Martí. I la meva idea és fer-me un flax, que jo us posaré una foto aquí de quin és el flax, valent ratllat. Blanc, fareu que és el coll i el color principal serà el blanc i aniré alternant blanc, color, blanc, un altre color, blanc, un altre color, blanc, un altre color i anar fent ratlles. Així per l'estiu és cotó, és finet, és fingering, perquè és més finet que aquest. Valent, i jo crec que pot quedar molt xulo. Tot això va ser perquè una de les noies del CAL va posar que no sé qui era que feia que té un kit que és el patró més el que és el cotó que necessites, valen, i el venen així tot junt. Però clar, ja vaig pensar, a veure, jo puc fer comprar-me el que vulgui. Agafo la idea dels colorinchis, que ja fa temps que em vull fer un jersei d'estiu per les tardes de fresca, o ara a l'agost que volem anar a Alemanya de vacances, allà a les vespres fa fresquet, això és agradable. I llavors em puc posar un jersei així, em pot servir per la primavera o per la tardor o el que sigui. Doncs això. I dic, mira, doncs agafo el flax, que no l'he teixit mai, patró gratuït a Ravelry. No, mira, perquè els de Think and Knits tenen una col·lecció de patrons gratuïts que són la Simple Collection o alguna cosa així es diu. I estan força bé i aquesta gent explica molt bé els patrons. Em sembla que només tenen les mides en polzades, però el canvi és fàcil. Una polzada, 2,5 cm, calculadora i arreando. Valen? Doncs això és el futur que vull teixir. Sembla que avui he anat una mica espitosa, eh? Us he explicat tot així, tas, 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 tas. Però és el que dèiem, no... Avui m'he trobat amb ànims de parlar amb vosaltres. No he passat un mes gaire agradable, però he teixit molt i volia ensenyar-vos. I anunci, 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 que se m'ha oblidat dir-vos que el dia 11 de juny és el dia de teixir en públic. I llavors jo vaig preguntar, aquí a Girona tenim una merceria que és l'Anfra, vale? I vaig preguntar, feu alguna cosa pel dia de teixir en públic? I em van dir sí, en principi sí, encara no ho tenim confirmat, ara ja ho tenen confirmat, si sou de Girona o pels voltants, el dia 11 de juny de 11 a 2 estaran a plaça de l'Assumpció, això és el barri de Sant Narcís d'aquí de Girona, i per portar el teu projecte, teixir, o també fan, no sé si ensenyen a teixir una mosca de Girona i unes papallones que s'estan fent per vendre-les després amb una associació i poder recaptar diners. Per somriures valents, em sembla que es diu l'associació. Igualment us ho poso per aquí baix, per quan me n'asseguri, perquè se me'n va una mica. Vale? Jo hi seré, encara que només sigui per anar i teixir a la meva bola. Perquè això de fer ganxet, perquè les mosques i les papallones són de ganxet, i jo com que no se'm dona gaire gens bé. Valent? Doncs això, si voleu, esteu tothom convidat a venir 11 de juny del 2022, ho dic per si veieu el vídeo d'aquí 4 anys, ja no, llavors ja no. Vale? A la plaça de l'Assumpció del barri de Sant Narcís de Girona. És una plaça molt maca, té un petit parc al mig i així, vull dir, i hi ha ombra. No ens morirem de calor, en principi. Esperem. Val? Podria ser que jo vaig segur, pot ser que me n'hagi d'endur el nen, però aquest li dones una màquina i fa la seva. Vull dir, per si voleu venir i ens coneixem, estaria xulo. Amb tot això, volia donar moltes gràcies a tots els que us heu subscrit, moltes gràcies a tots els likes que doneu als meus vídeos, moltes gràcies als comentaris que em fan superil·lusió. No deixeu de comentar, contesto sempre. No és que tingui una avalanxa de comentaris, de manera que els puc contestar i força ràpid, perquè m'avisa l'email i m'avisa el YouTube. Val? El dit, mireu de cuidar-vos molt. Em sembla que no m'he deixat d'explicar-vos res. Aquesta vegada serà més curt. Que això també està bé, eh? I està bé de fer podcast d'una hora. Perdoneu si m'he accelerat. Enteneu-me, si us plau, si se m'ha anat una mica a la olla, se m'ha oblidat de dir alguna cosa, el que sigui. I si voleu, dic, podeu passar-vos i venir al CAL de l'Operació Bikini per preparar l'estiu, amb teixits d'estiu. Si teniu un projecte començat, també podeu venir, eh? Vull dir, l'acabeu nosaltres i
I ja està, el tema és que ens donem idees per fer coses. Val? I que ens parlem. Ah, i per cert, estic fatal. Aquest diumenge a les 6 de la tarda, és el dia 5, que és aquest diumenge, a les 6 de la tarda he organitzat un meet perquè els que estem en el CAL puguem agafar i ensenyar-nos què estem teixint, presentar-nos, conèixer-nos, posar-nos la cara. Que vulgueu que no, és una manera de teixir en companyia. Per qui no tenim un grup de teixit on podem anar, doncs ja és un què. D'acord? Doncs em sembla que ara ja sí, eh? Ara em sembla que ja sí us he explicat tot. Espero que no trigueu molt a editar i a penjar el vídeo. Moltes gràcies per escoltar-me, les meves coses i la propera, que espero que no trigui tant. Si Déu vol, a principi de juliol. Vinga, doncs, que passeu un bon mes. Adéu.